Us ho hem dit, en aquest programa parlem molt de les arts. Hem estat aquesta setmana parlant d'òperes, hem parlat del musical que hi ha avui a l'Amistat. Hem tingut ocasió de parlar de teatres diversos, però volem parlar avui de teatre també en majúscules. I per què volem parlar de teatre en majúscules? Home, perquè sempre hi parlem en majúscules, alabat sia Déu. De tota manera, sí que el que volem fer és parlar d'una obra de teatre de la qual ja aquí se'ns van presentar els seus protagonistes i el seu actor, el Ja soc aquí, que ha estat un èxit a Premià de Dalt, també ho han estat altres indrets de la nostra comarca, i que, atenció, que et sembla que correrà. Per això, per parlar d'aquestes obres de teatre o per parlar del teatre en general, tenim amb nosaltres el Xavier Duran, benvingut, molt bon dia. Bon dia, gràcies. També tenim amb nosaltres la Montse Alemany. Bon dia. I a l'Aina Tro. Bon Què dia. tal, com esteu? Molt bé. Doncs, escolta, content de que pugueu venir un dia de cada dia, un divendres, a parlar de teatre per a aquelles persones que ens estiguin escoltant a través del 95.2 de la freqüència modulada o ens estiguin veient també a través del canal de YouTube. Anem a fer un primer balanç, Xavier, si et sembla, d'aquella obra de teatre que ens presentàveu aquí mateix, que era el Ja soc aquí. Com ha anat? Doncs, francament, molt bé. Millor de l'esperat, diria jo, perquè, bé, quan vaig escriure aquesta obra i el sol fet de guionitzar-ho, portar-ho a un teatre i que es faci, doncs ja és una experiència nova i que, la veritat, et sents com molt orgullós, no?, de que es pugui fer. Només poder fer això ja és molt. Si a sobre et surt un bolo i, a més, doncs, tens l'oportunitat de que tingui més recorregut i de que pugui passar al llindar del que és una obra doncs, que es fa amb tot el sentit amateur i va en una altra direcció, doncs encara millor. Aquest arrodoniment ja l'ha aconseguit la Montse Alemany en diverses ocasions, el fet d'escriure-la, fer-la, refer-la i a la vegada exposar-la, interpretar-la a la nostra comarca. Per tant, ja no et ve tant d'aquí potser com amb el Xavi Duran? No, sí. Sí, considero que estem encara a les beceroles, que és, vaja, és un principi. No tinc tant de recorregut. M'agradaria, però encara no. Això que et tancar el cercle, Aina, és prou important tenir aquesta idea, exposar-la, posar-la i tirar-la endavant. No sempre és possible aquestes qüestions, no? En absolut, perquè la inversió és que no només és econòmica, que potser és el que el públic general pot pensar, però la inversió de temps, de recursos, d'assaig, al final si necessites elements, etc. I sobretot no sempre és possible perquè no pots arribar a molts teatres, perquè al final arribar a un teatre no està a l'abast de tothom. Per exemple, arribar a un teatre. Aquesta obra de teatre s'ha fet per un premianenc, s'ha interpretat per un premianenc i també teníem mataronins, però de tota manera no l'hem pogut fer a Premià. Bé, de moment no. De moment, la veritat, l'hem fet a Premià, però Premià de Dalt. Vam tenir la sort doncs, que des de la Societat Cultural Sant Jaume de Premià de Dalt doncs, ens van oferir la possibilitat d'estrenar-la allà i per nosaltres doncs, és fantàstic, perquè a part ens agrada molt aquest teatre per la sonoritat que té i per tot, però és que a més també totes les facilitats que et posen i totes les ajudes que et donen són molt bones. Aleshores, per nosaltres va ser fantàstica poder-la estrenar allà, igual que està sent fantàstic doncs, tant el Bolo Òrrius, que també ens van ajudar molt, com algunes cosetes que estem ara treballant perquè surtin. La veritat, sí, m'agradaria fer-la per Premià de Mar, però de moment no s'ha donat el cas. Esperem que algun dia ho puguem fer. Seguirem esperant asseguts, des d'aquí. De tota manera, Aina, quan dius esperem asseguts, vol dir que tenim intuït aquí com una mena de queixa, i tenim pocs espais per poder interpretar les nostres obres a la gent de Premià de Mar? Jo no ho diria així, perquè al Ho he final... vist, no ho sé, Pocs espais físicament parlant, jo crec que en tenim. Tenim l'Amistat, que és, em sembla, un espai absolutament meravellós. Un teatre en el que han vingut produccions professionals que tothom flipa quan veu que a Premià de Mar hi ha aquest espai. Existeix el Patronat, existeixen petits espais que jo crec que poden acollir molt de teatre. Per acollir teatre fa falta voluntat.
La mateixa Caixa dels Trons, que va ser aquesta iniciativa que heu tirat endavant, també un altre d'aquests somnis que acaben eclosionant, vull dir, és un lloc on es poden fer aquests... o és simplement quan no hi ha res més? A nivell d'escola sí, però per un tema legal, bàsicament. Nosaltres tenim registrat el nostre escenari oficialment, per tant està legalitzat i tenim un miniteatre, per dir-ho d'alguna manera, una sala de teatre oficial, però registrada com a escola. Per tant, totes les coses que podem fer allà són coses d'escola i no tan professionals. Evidentment s'ha d'homologar sistemes de seguretat i deuen haver moltes coses que per tenir públic assistent es requereixen. Per tant, comptem amb dues sales en si, que seria el Patronat i l'Amistat. Amb tot i això, sí que aquesta obra dius que li estan sortint molta gent que la voldria fer, no? Com va això? Sí. Et fas tu de gent? Com va? Doncs això és una mica, precisament, l'altre dia, aprofito, vaig estar parlant amb la Bàrbara Anglí de Cultura, la nova regidora de Cultura. Hola, Bàrbara. Doncs parlant amb ella, precisament, parlàvem de com es pot, d'alguna manera, passar al llindar del que és una obra amateur, no? I que hi hagi mecanismes per ajudar, perquè, efectivament, des de la Caixa dels Trons ens ho estem fent tot nosaltres, estem indagant perquè no sabíem els mecanismes, els procediments i totes les coses per poder arribar més lluny i, per tant, de forma autodidàctica totalment, doncs estem contactant amb programari.cat, amb xarxa d'Ateneus, amb el propi registre de l'obra Més GAE. Tot això ho estem fent nosaltres i sí que potser seria bo tenir cert assessorament, ja que Premià és una ciutat amb molta cultura i amb molt teatrera també, doncs d'alguna manera potser hauria d'haver com algun ajut, ja no estem parlant en termes econòmics, que també estaria bé, però sí també en termes d'aconsellar com poder moure les coses. El talent creatiu i artístic no se us nega, per tant, evidentment, d'això n'hi ha. El que sí, i avui precisament divendres, hi ha unes xerrades al Departament de Promoció Econòmica que porta el regidor Xavier Gatius, precisament per incentivar aquells negocis o aquells autònoms que vulguin fer d'aquell art o d'aquella producció que ells fan un negoci. I, evidentment, això és fer el pla de negocis, és fer moltes coses d'aquestes que sí que de vegades cal algú que ajudi per catalitzar totes aquestes aspiracions que podem fer per esdevenir professionals, no? Sí, totalment. Quan la Caixa dels Trons encara no era compartida, jo mateixa, per exemple, vaig assistir a aquest assessorament que et dona l'Ajuntament de Premià, que ja existia a través del Tecnocampus, si no m'equivoco, i va anar molt bé. L'únic que, no és especialitzat, evidentment, en la matèria de tothom, que és gairebé impossible, però sí, va molt bé una mano amiga, que diria jo, no? Que et guiï una miqueta, que t'ajudi a fer l'Excel, entre cometes, no? No és pas senzill ara que tinguem aquestes iniciatives que, per altra banda, ancestralment era el més normal. La gent acabava una carrera, qualsevol cosa, posava una placa baix a casa i deia advocat, pum, tercer, segona, metge, tercer, quarta. I es començava a exercir. Ara això és molt estrany i tothom intenta trobar una feina, treballar per una altra o treballar per una institució. El fet com, per exemple, jo recordo l'Aina venir aquí en els seus inicis estudiant i tot plegat, donant classes al Patronat, anant als primers locals a la plaça de la Sardana i tot plegat, i fer-se ella mateixa un lloc professional en allò que li agradava no és senzill, però és una feina dura, però a la vegada que suposo que deu tenir les seves satisfaccions, no? Tota la del món. És igual de dura que satisfactòria. Jo sempre dic que és la millor feina del món, també la pitjor, perquè al final tot depèn de tu. De tu i de l'entorn, també. Suposo que també hi van a jugar-hi molt la teva família, que et devia acompanyar en tot aquest trajecte, no? Perquè és difícil, no? Suposo, Montse, de dir, doncs va, posem-hi.
Què li vas veure? O li vas dir, escolta, deixo estar ja. No. Mira de fer oposicions i No, després, si al vols, a la revés. tarda, fem-ho. No, al revés. Quasi la vaig obligant a mirar locals. Quasi. La vaig agafar de l'orella. Tenim molt això, de dir, primer tinguem una cosa, fem oposicions, i allò que en diuen els francesos, tinguem l'argent de poix, i després, si cas a la tarda, ja farem alguna cosa, no? No n'hi ha prou amb això, de si cas a la tarda, Montse. No, jo crec que cada persona és un món i quan tu veus la trajectòria dels que tens al voltant, doncs ho vas intuint, no? I no la veia jo amb el perfil de funcionària, amb tots els respectes, però vull dir, la veia com que ho havia de tirar sí o sí per aquí. I això, doncs, vam dir, vinga, som-hi i bueno, tirem-nos-hi, no? I així va anar una mica. Jo Perquè ara- sempre d'acompanyant. Ara podem parlar de la Caixa dels Trons com un fet consolidat, normal, etc, però evidentment que ha tingut tot una pujada i costeruda, també, Home, es no? va obrir i va venir la pandèmia, jo només diré això. Així que la pujada, jo crec que hem arribat a l'Everest. Hem arribat a l'Everest, però després ja també... I del local que obries i tancaves, ja ho havies vist tot, Sí, no tenia ni recepció. a altres infraestructures que suposo que també són amb evolució constant, no? Perquè els locals nous tampoc són els que s'esdevindran en un futur. És treballar-hi cada dia perquè vagin evolucionant, no? I tant. Dilo. Aquí, Picar pedra. la veritat, hem picat molta pedra fins a aconseguir arribar on estem i encara estem picant, perquè Clar. no és fàcil. Però sí que és cert que el fet de dir, va, ens atrevim, fem alguna cosa encara més gran, busquem un local per poder desenvolupar totes les activitats que volem. És un pas important que comporta riscos, evidentment, però també, com ha dit l'Aina, també comporta moltes satisfaccions. Hi ha afició per al teatre. Esclar, evidentment, si no hi hagués afició no tindríeu alumnes, no? Per què venen els alumnes? Per què venen els alumnes? És una gran pregunta. Perquè són meravellosos. Perquè són meravellosos. I sí, jo crec que ho has dit molt bé, de base perquè els hi agrada, perquè descobreixen, molts no ho saben quan arriben, proven l'activitat i descobreixen... És que el teatre no és només una activitat, no? És una manera d'entendre les coses, una manera de... Hi ha un perfil molt similar d'adolescent, allà, per exemple, i llavors sí que ens trobem en que, al final, doncs, tota la família, no?, s'acaba com unint, i això es veu molt reflectit en altres projectes, com aprofito per dir els Esperits de Nadal, per exemple, que no només hi ha els alumnes, sinó cada cop intervenen famílies senceres, ja sigui creant l'escenografia, per exemple, de gent que no vol sortir a l'escenari però li agrada el món del teatre des d'una altra perspectiva, des de posar-se amb la part tècnica fins a, al final, doncs, sortir a l'escenari, cantar, el que sigui, no? O sigui dirigir. que comenceu fent obres pròpies o d'altri, però en aquest cas, el que parlàvem dels Ja Soc Aquí, obres pròpies del Xavi Duran, que després es fan a Òrrius, o es fan a Premià de Dalt, o es fan a qualsevol lloc, s'assagen a la Caixa dels Trons, són alumnes de la Caixa dels Trons, i tot plegat s'implica, un cop l'any, no sé quan va, això ens ho explicarà ara la Montse, s'impliquen totes les famílies i part social de Premià de Mar. Com funciona això? Què preteniu amb aquest final de curs? No ho sé, és un final de curs? Montse, què són els Esperits de Nadal? No és un final de curs, és que van néixer, no sé, són una mica un bolet. És una de les potes de la Caixa dels Trons, perquè evidentment jo no hi treballo ni m'hi dedico, però, no sé, va néixer al principi com una iniciativa de, fem alguna cosa per Nadal. Hi havia, doncs, diversa gent que veníem ja de fer els pastorets per Nadal, i bé, no sé, va ser una idea, fem alguna cosa no religiosa, més curteta, bla, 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 i doncs es va fer l'adaptació del conte de Nadal de Dickens, vam començar a incorporar-hi temes d'obres de teatre musical, i ho vam engegar, i és com una petita meravella. Jo encara no me'n sé venir, a la gent li agrada molt de participar-hi. Quants anys porteu amb els Esperits de Nadal? Ara serà la quarta edició, amb les Covids Pertinents. que ens van fer patir una mica, bastant. I no ho sé, és com una cosa que ja et dic, jo encara no me'n sé venir, que en els nanos i adolescents, però també en els pares,
els agrada molt, que ho reivindiquen cada any i ho tornarem, no? I doncs, no sé, és com una petita tradició nostra que no ha transcendit molt, per desgràcia, perquè a mi em fa l'efecte que una cosa que mou més de 50 persones de premiar potser hauria de tenir una mica més de ressò, no? I em sembla molt interessant i molt important. Dius que mous 50 persones, al voltant de 50 Més. persones. Això ja és gairebé una posada en escena important. Sí. I Però jo afegiré Sí. que hi ha nanos o famílies que no hi ha lloc per sortir encara, o sigui que hi ha Vols dir que gent ni- que que- té ganes de sortir, que Sí. encara li estem dient un Llista moment d'espera. que aquest any fareu de públic. perquè realment no hi ha tanta infraestructura com per manejar-ne 70, no? Vull dir, Sí. però, perdó, seguiu, però era important dir-ho perquè... Però com ho fas per coordinar 50 persones? Un no ho pot, sé, l'altre sí. amb moltes hores i amb bona voluntat, perquè ja et dic, jo no soc professional d'això. De fet, m'hi vaig trobar una mica com de rebot dirigint. Jo sempre dic que jo el que vull és actuar i em toca dirigir. No, encantada, m'agrada molt el punt de vista global, crec que t'ensenya molt, però a veure, fàcil no és, però és que tothom s'implica molt i llavors és com... T'ho posen et posen fàcil, moltes vaja. facilitats, sí, absolutament. I aquest Tothom, canvi de ser manat a adults, manar, joves, com ho veus, això? manen? Aquest canvi de ser manat a manar, no? Jo sóc actriu, faig el d'això, em Clar, diuen, però llavors jo he de fer de tots els Sí, altres. depèn de les puntes de feina, ho veus d'una manera o d'una altra. Saps què et vull dir? El dia que vas molt agobiada, molt estressada, dius, i a mi qui m'ha manat a embolicar-me amb això, quan jo podria sortir i ser manada, però la satisfacció és que és total. És total, perquè ja et dic, ho posen molt fàcil la gent. No sé jo d'on han sortit aquesta qualitat humana, però de veritat és que és fabulós. De fet, hi ha alumnes a la direcció d'algun departament ja. Sí. El departament de moviment escènic i coreogràfic ja està en mans de la Clar, Casa perquè Cuello. estem parlant Vull dir- d'una obra que mou 50 persones, però que a més hi ha corals, hi ha ball, hi ha escenografia, hi ha, Sí. no? Sí. Això suposo que t'hi ajuda més gent, no, Montse? Sí. I a més el que deia ella, superinteressant, doncs que gent que va començar, que eren superpetits, que sortien de nens, que van anar creixent i han anat creixent amb la caixa, doncs que ara ells mateixos es postulen per ajudar i ho fan amb tot el cor i amb tota l'ànima, ho fan superbé, que vaja, moltes vegades jo els dic, doncs mira, jo em retiro i ja seguiu vosaltres. Però clar, és encantador aquest punt. Scrooge. Quantes vegades has fet de Scrooge? Totes. Totes. La veritat, és un paper que no me'l treu ningú, ja, aquest. Per molt que Oh, cada ja any, ho veurem. per molt que cada any aquí la directora Sí, hi ha va xantatges, dient Xantatge que emocional. farà càsting, aquest paper no el treu. Pot arribar a passar això, com els pastorets, que hi hagi llinatges, famílies que... Sí, amb l'Scrooge Que total, segueixin. Crec que sí, El que anem fill pel també camí. feia- el seu pobre fill que es vagi preparant. Des d'aquí una crida, sisplau, que es vagi prenent el text. Marc, espavila. Parlem una mica doncs, dels esperits de Nadal, ja que hem començat sí. amb el Ja soc aquí, doncs ja Home, que hi som. Doncs aleshores et podem dir preguntar benvingut, no? Benvingut als Esperits de Nadal, senyor Marley. M'heu acabat d'esperitar. Benvingut a la família. Saps que tinc una cosa per tu? Què tens per mi? Bueno, jo porto la samarreta, de Scrooge. Oh, Scrooge and Marley. Jo la porto avui perquè portat. sabia que acabaríem parlant d'això, per tant, jo l'he Home... portat, Però és que tinc una altra per tu, perquè Ah, com ets caram. el meu soci, ets el Marley, Oh. t'he portat una per tu. Bueno, me la posaré després, ensenyem-la a càmera. Perdona, Scrooge acabes de and canviar Marley. de soci davant meu? No, o sigui, però és un soci mort, No, perquè el Marley està mort, és un soci mort. Bueno, facis spoiler. Porto les cadenes que em vaig forjar en vida. Vale. No em puc aturar Vale. i Veig que ja estàs en el paper, em passen moltes coses a mi. Però, De Jacob, tota tu sempre manera- vas ser un bon home de negocis. Mare de És Déu. que no has entès res. Saps què passa? Que els valors, i ara en parlàvem fa uns moments, ara en parlava en Jaume Llenes, parlava de la igualtat. Doncs li passa això al Marley, que tots aquests valors, i tu no has entès res, de la caritat i de la solidaritat, l'humanitat,
doncs no els va practicar, perquè es va moure només en aquell cau d'especuladors que era aquest nostre negoci de Scrooge and Marley. Veig que has estudiat. Sí. I resulta que, esclar, que llavors, si no vols seguir, com els meus passos, no tens res més que estar molt al cas a 3 esperits que et visitaran. Doncs I et visitarà un a la 1 de la matinada. T'ho posa senzill. No és allò de dir, el primer a quina hora vindrà? A la 1 de la matinada. M'estimaria més no tenir aquestes visites. Sí. A més, no podien venir tots junts. Escolta, és l'única manera en què que no et passi el mateix que et va passant a mi. Per tant, el segon et visitarà a les 2 de la matinada i el tercer a les 3 de la matinada. Fes el favor de fer cas, sí. Perquè si no t'aniràs per mal borràs. Fixa't, ho farem amb poesia i tot. Escolta, sí, que el que he de dir és que quan m'ho va proposar el Xavi, la Montse, l'Aina i tot plegat, doncs, esclar, no tinc més remei que acceptar una condició d'aquestes. I que és molt important aquest fet, que gent que formem part de Premià de Mar, doncs, intervenguem. Espero de no xafar-ho tot, perquè porteu 4 anys i no hi era. El dia que vingui jo, que ja no se'n faci cap més de representació, però dubto perquè, com que jo estaré molt poquet, no molestaré gaire. No, però Marley és molt important a l'hora d'exposar els valors amb els que treballa l'obra, que per això sempre recomano a famílies que vinguin, perquè al final no són fantasmes que fan por, això és molt important. I sobretot ara, que l'hem de posar en un context en el qual, a nivell mundial, tots aquests valors s'estan anant a norris, perquè et semblava que els teníem ja assolits. Quan tenim els drets ens sembla que ja és una cosa que la tenim feta, i els drets o els reivindiquem cada dia o ens els prenen o els perdem. No sé si ens els prenen o els perdem. I això és molt important. I aquí sí que es transmeten valors, no? La veritat, per això ens agrada tant els esperits de Nadal. Estàvem parlant de les famílies, estàvem parlant de l'escola, estàvem parlant dels alumnes, estàvem parlant del gran grup que dirigeix la Montse, estàvem parlant de tot això, però és que la mateixa obra de teatre et porta a un estat diferent, no? A intentar pensar en el bé, en que les persones poden canviar, amb la fe, amb la humanitat i amb les persones, vull dir, va una mica més enllà i tot això doncs, et trasllada doncs, a un estat doncs, que tant de bo el poguéssim mantenir tot l'any. I transmetre-la a tothom, no? A mi m'agrada que parteix d'una base laica, que parteix d'una història, no? D'un personatge que no té fanatisme cap a res, simplement està enfadat. Que això ens passa molt. I de fet, aquesta edició, des de la Caixa dels Trons, consensuat amb aquest tridente d'oro que veieu aquí, ens agradaria fer una part d'una funció benèfica per fer arribar l'esperit de Nadal a tothom que vulgui, sobretot. Ens agradaria gent gran, que és molt important per ells també, sentir que per Nadal encara estan arropats, no? I que hi ha una mica de caliu. I que aquest caliu no és un caliu d'aquests de violí, és un caliu que l'hem de guanyar, perquè hi ha aquest moment en el qual diu, si som perfectes, són triomfadors, tant l'Scrooge com el Marley. Havien fet molts diners, però és que no es tracta d'això. I tantes vegades ens sembla que al final hem de fer molts diners. I al final per què serveixen? Doncs el que li deia el Marley, per anar comptant, no va fer res més que anar comptant, no va tenir dona, no va tenir fills, no va disfrutar, no va ser feliç, però va fer molts diners, això sí, va fer molts diners. I es va trobar amb unes cadenes que ell mateix s'havia forjat. No les trencarem, aquestes cadenes, i suposo que serà un any més, malgrat la meva participació, un dels esdeveniments que hi pugui haver en aquest Nadal. Només puc fer que agrair-vos aquesta convidar-me i que, evidentment, doncs, anirem parlant d'aquest Scrooge and Marley, però sobretot d'aquestes qüestions, de treballar, del treball, de les arts, i de que una cosa que de vegades, l'altre dia ho deia el Xavi, em vaig anar a dormir, estava pensant en una cosa, l'endemà em vaig posar a escriure, i això serà una obra de teatre, i després la veuré feta, i després, doncs, tot això forma part una mica d'aquest equip de creació, no? Felicitats a tots i que vagi molt bé. Gràcies. Moltes gràcies.